dono suport perquè trobo que el que està passant és un escàndol. El que està passant és que avui hi ha dones que són cridades a declarar pel fet d'haver avortat, i entenc que davant d'una situació tan greu com aquesta encara és més escandalosa la resposta de les forces majoritàries i en particular del Partit Socialista. No es pot continuar dient que anirem parlant. El que s'ha de dir és que d'una vegada per totes l'avortament ha d'estar fora del Codi Penal, que s'ha d'aprovar un quart supòsit i que cal que d'una vegada per totes puguem normalitzar el que és una realitat. Vinc aquí perquè és inacceptable que avui, com si estiguéssim als anys 60, hi hagi dones que són cridades a declarar, i tot perquè simplement tenim una llei de les més endarrerides a Europa, quan el que tenim és una realitat normalitzada i dones que avorten i un 98% de crims en centres privats perquè no garanteix la sanitat pública.